Bon dia des del cau de les Raboses. Així estem, mireu, el fem que em van enviar l'altre dia, de burreta, de cavall i tot això, de machos. Està ja fet, està ja fet, no està cru, no salta olor ni fa res. I així estic jo, omplint cabassets, com tota la vida, i escampant a les oliveres, que ho tinc allà, aquell bancal d'allà. Ara m'hauré de comprar un casc d'eixe per enxufar-li el mòbil ahí damunt, i que pugueu acompanyar-me quan vaig minejant-me i tot això, per tindre les dos mans soltes, macho, perquè és que si no és un fer la mà. Ara com ho fem? I fem un viatge per allà, m'acompanyeu, que siga en un capaç, fem en un capaç més que siga, i veieu que això pues, és faena de, com diríem, d'artesà. Ni mula en el... Ai, ni mula en el això, com es diu? Ho diré, Ni carromato ni res. M'acompanyeu una miqueta. I veieu les voltetes que estic fent al nano. Artesà a tope, tota la vida. Ni mula, ni el remolque a la mula, ni res. L'han deixat ahir, que no tinc lloc on posar el fem. Toca tirar-lo ahí damunt del formigó i anar fent viatgets. Però a mi no m'acasa ningú. Jo tinc dos camaes fetes, dos o tres, no ho sé, tinc per la meitat més o menys. I bé, mira, ara passant al matí, hi ha voltetes al nano, que em canse, pare, em fumo un cigarro i comence. Ara, per exemple, estic fent el fum cigarro de descans i veig esperar on encara estic fent el vídeo que és. O sigui que això també, les soques de la vinyeta, també vull fer. Per cert, que la veig ahir. Mireu, quin socot de cep. Això és valencí blanc. Mireu la soca que té. Això és més gros que la meva cuixa. Mon pare en glòria estiga ja la va conèixer ahir. I la va colgar ahir el meu avi Pepe Vicent, que li dic, carrasca de cel. I ha superat a mon pare. I al pas que vaig jo, superarà a mi també. Fa un raïm de taula que el deu, el valencí blanc. En tinc dos. Ixe, i allà a la punta davant de la perera ixa. Ixa perera també, igual. El meu iaio, el tinc carrasca de cel. Va fer l'empel d'ixa perera, mireu. I complint ahí les soques, rodant de l'això, del fem. I, bueno, en fi, el que va que ara no sé jo com... Falta una mà, tio! Una mà, aniria així i tal. Bueno, ja veieu l'efecte. I així vos mostra també, després que vaig començar, la rebaixada, que clar, vull que li entre això, el sol, a les oliveres. Tu pots dir, entra per ahí, ja, però... Mira, com este cop d'ahir vol ahir plantar-li cara a estos tios. He pogut fer tot això de moment, ja aquesta setmana, però tinc més preferència del fem. Per què? Perquè sembla que senyala aigua i tot això, mal temps, de fet va nuvolància. No per avui, però ahir per la Castilla profunda és el que han anat nedant. Mare que s'ha parit, ja podia ploure una miqueta més, però amb trellada en coneixement. Adéu. En qualsevol cas diuen que igual podria vindre aigua o això, i dic, hòstia, ho ha d'escampar això com siga. Perquè si plou, que vaja desfent-se. I ja més endavant, quan puga, abans que moguen les oliveres, poder-ho llaurar i tota la pisca. Tot el citró aquest i tot això, que li dona d'aliment a la mateixa olivera. En fi, això és el que estic fent. Bo, ànim i avant. Continuem, seguim. Si després faig un altre vídeo l'empalme bé, i si no, doncs això. Ja m'heu vist la setmana que estic fent. Ala va, tios, ànim i avant. Per cert, que un alumne meu, el senyor Abel Gironès, complix any, crec que és demà, i el dilluns el veuré en persona i el felicitaré. Ala va, que cumpla muchos más. Bo, adeu.